Benvinguts a Gabinet de Crisi. Saludant avui els tertulians, Felip González, del PSC. Benvingut, Felip. Marge, psicòleg, benvingut. Psicòleg i independentista, també. O independentista i psicòleg. I Josep Eres, de l'Assemblea Nacional Catalana. Bona tarda. La butaca buida és per Antonio Espinosa, de Ciutadans. Esperem que ens arribi, no ens ha dit el contrari. Qui sí que ens ha dit que no ens podia acompanyar, tot i que l'havíem anunciat, és Jordi Pessarrodona, perquè ell va ser víctima d'una més de les víctimes de la nevada, d'una zona on va caure neu i, a més, devia anar amb cotxe i es va quedar atrapat perquè ha tingut conseqüències en forma de refredat i tal. Molt bé, doncs ja presentats, estem a punt de rebre també, com deia Antonio Espinosa, i no sé què us sembla el caire lent que està prenent el procés d'investidura del futur president de la Generalitat, sigui quin sigui, però de moment oficialment només es dona un candidat, que és el que no volen, d'altra banda, els que estan en contra del procés. Josep, tens notícies d'última hora? Bé, el que hem sabut avui és que... Sí, les notícies d'última hora són les que suposo que... Sembla que Esquerra, el president Torrent... El president Torrent volen portar-ho a Estrasburg. Una sol·licitud de mesures cautelars per tombar les mesures cautelars preses pel Tribunal Constitucional. Un xoc de mesures cautelars. Aquestes paraules, al final, serem experts ja en mesures cautelars. I per altra banda, hi ha precedents d'una petició d'aquesta manera? Hi ha precedents, i tant que hi ha precedents, el que passa que no amb les circumstàncies actuals en què es demana, és a dir, no concretament per un assumpte polític com el que s'està demanant ara, que al cap i a la fi, segons Torrent, és per salvaguardar els drets de Puigdemont per ser investit president, però per altres causes sí, per exemple per causes de racisme, per causes de violència de gènere, per causes d'aquest tipus, inclús per causes de persones que estan condemnades a mort i que es demanen indults i que s'apel·la a última instància. Llavors, esclar, amb aquesta experiència que hi ha, sembla ser que el Tribunal de Drets Humans d'Estrasburg només accepta demandes en casos molt extraordinaris. Llavors, la qüestió serà saber si el Tribunal d'Estrasburg considera aquest cas molt extraordinari o no el considera extraordinari i, per tant, no l'accepta. En tot cas, jo penso que és un tràmit que no està malament, vull dir, perquè esgotar totes les possibilitats és ben lícit, però també he de dir una cosa. A banda d'això, avui al Parlament també s'ha produït un fet important, i és que no... La mesa no ha discutit la modificació de la llei de la presidència. Ho havia presentat el cap de setmana Junts per Catalunya. Unilateralment, sense haver-ho pactat amb Esquerra. I avui Junts per Catalunya critica Torrent per presentar unilateralment al Tribunal d'Estrasburg aquesta mesura. Comencem malament, eh? Bueno, jo no em preocupo. Jo soc sincer. A mi el tema de les discussions polítiques al voltant de la investidura del Puigdemont em preocupen relativament poc. Em sembla que ho vaig dir no fa gaires dies aquí mateix, vull dir, el govern que surti, sigui el que sigui, i siguin les persones que siguin, estaran tan controlats i tan lligats de mans i peus que políticament, per avançar en la República, poca cosa des de la vessant política es podrà fer, almenys durant els primers temps. Llavors, jo soc dels que penso que la cosa està amb la gent, i la cosa està amb la societat, i que el que hem de fer és enfortir la societat i buscar sistemes de que la societat es coordini per implantar la república, per començar a construir la república des de baix, des dels ajuntaments, des de la base més social, i penso que... Però això és compatible... I tant que és compatible. Amb el dia a dia o...? I tant que és compatible, perquè, per exemple, no sé, en un municipi, doncs... A veure, una de les qüestions importants també és, sempre s'ha dit, no? El 27 d'octubre ens faltava una majoria més àmplia, això es diu, no? Llavors, bueno, doncs si un dels objectius és eixamplar la majoria, treballar des de baix la república és una manera d'eixamplar aquesta majoria, perquè si la gent que, tot i poder no ser independentista, sí que és republicana i sobretot és demòcrata, si veu que des del moviment republic, que és d'aquest moviment de la república, es fan coses pels municipis, es fan coses per l'escola, es fan coses per la sanitat, es fan coses útils socialment,
doncs a lo millor ajudarà a ampliar aquesta i eixamplar aquesta majoria. I per tant és un camí que s'ha de fer i un camí important a fer, no? Per tant, jo penso que políticament estic convençut que tard o d'hora es posaran d'acord, sigui per investir el Puigdemont o sigui per investir en una altra persona. El temps ara ja sabem que no corre, perquè els lletrats del Parlament de Catalunya van dir que el temps no corria i per tant no hi ha pressa. Espanya va estar un any per tenir un govern, nosaltres no vindrà d'un mes més, per tant a mi relativament em preocupa poc això. Tinc confiança de que tard o d'hora es posaran d'acord amb la fórmula que sigui, no sé quina, però per mi el més important en aquest moment és la reconstrucció social de la República per poder treballar per la República i poder tirar endavant el procés. Felip, últimament està el PSC està una mica calladot, no? No. No, el que passa no és que... No ha sentit el senyor Iceta masses compareixences últimament. No, doncs mira, hi va tenir una magnífica compareixença en un local del PSC obert a tothom per parlar de pensions i del sistema de pensions. Al local del PSC. Al local del PSC de Barcelona. I va ser una intervenció... Per què? Perquè el PSC, ja més enllà del debat sobre si s'investeix o no, a mi em fa una certa... Gràcia. Gràcia no, és que no vull dir gràcia, perquè no és gràcia, però veus el Josep ja no posa com a condició sine qua non la investidura de Puigdemont. Bueno, ja és un pas. En l'àmbit independentista, fins fa dos dies, la investidura de Puigdemont era, vaja, o caixa o faixa. Per tant, jo en aquesta mateixa tertúlia, fa 15 dies, recordo que us vaig dir, bueno, doncs anem de pet. Si el senyor Puigdemont no fa el pas en costat que l'Artur Mas va fer en el seu dia, doncs anem de pet a unes noves eleccions. Recordo que ho vaig dir. Jo cada vegada tinc menys clar de les noves eleccions, perquè em sembla que ja no li interessen a ningú, ni tampoc als partits independentistes, i per com vaig veient el tema de les diferències, vamos a dejarlo en diferències, entre Junts per Catalunya i Esquerra Republicana per aquest tema, doncs home, cada vegada són més una mica el hàmster dintre del hàmster, saps? Allò... I jo, mira, jo ja he decidit que critico al mínim, depèn de quines coses. És veritat que això s'assembla molt a quan la CUP, llavors amb 10 diputats, apretava molt, apretava molt, apretava molt, i Artur Mas no podia ser president, i tots deien, no, no, Artur Mas és el president, i Artur Mas és el president, fins que un dissabte no va ser. Va deixar-ho de ser, va fer el pas al costat, i va passar directament a la paperera de la història. Això pot passar ara amb el Puigdemont? Això, clar que pot passar. El que passa és que aquí jo veig masses coses rares, o sigui, veig el Puigdemont amb una banda, però, per exemple, després ve que el PDeCAT, com molt desaparegut, tu ara deies que Iceta estava desaparegut, home, doncs... No, no, el Francesc. I jo dic, doncs, home, qui està desaparegut és Pascal i Bonveí, que ara estan... La qüestió està en mans de Puigdemont i Artadi. Artadi, que... I Pujol. I Pujol, efectivament, el jefe de RAC1. Ex-jefe de RAC1. Però sí, però us n'adoneu que els interlocutors van variant i curiosament van variant sense que siguin persones avalades per la candidatura, o sigui, per haver anat a les eleccions, perquè quan vam votar Junts, quan es va votar Junts per Catalunya, ningú votava l'Elsa Artadi, i ara resulta que l'Elsa Artadi sembla que és la que té números per ser la presidenta de Catalunya. Bueno, no sé, en aquest tema la veritat és que jo continuo pensant una mica el que pensa el meu partit, que és que hauríem de mirar de posar ja el rellotge de la investidura en hora i començar a treballar, perquè tu dius, és veritat que el govern que hi hagi estarà tan condicionat i tan no sé què que no podrà fer. No, sí que podrà fer. Podrà fer. No, no podrà fer des de la legislació, des de la legalitat, no podrà fer per la independència, però sí pel govern de Catalunya i per als ciutadans i ciutadanes de Catalunya. I això jo crec que ja estaria bé que ens comencéssim a posar a la feina. I en tot cas, recordant, ja sé que esto es gairebé com el decíamos ayer, no? Però fa 15 dies jo parlava d'aquest tema com un episodi d'un serial, te'n recordes, Francesc? Sí. Pues, estic esperant el gir argumental. Sabeu, a les sèries que de cop i volta un dia flup, hi ha un gir argumental, pues jo l'estic esperant. Segurament arriba. Podia ser el del Tribunal Europeu d'Estrasburg que ha fet avui el Torrent? Podia ser, però també podia haver sigut
fa dos dies que Junts per Catalunya presentés unilateralment la legislació de modificació de la legislació de presidència. Sobre això del Tribunal Europeu, jo pel que he sentit, contràriament al que sol passar, avui mateix s'ha sabut una resolució de Caseta que es devia presentar fa anys i panys. Doncs contràriament a això tinc entès que ho ha de resoldre en 24 si hores. Ho accepta si tràmit, accepta sí, tràmit. Si ho accepta sí. tràmit, ho ha de resoldre màxim en 24 hores. Sí. I el fet d'acceptar tràmit, amb quin temps ho ha de fer? També 24 hores? Això no t'ho sabria dir, però perquè suposo potser està 10 anys ser... acceptar però, tràmit. Però està presentada? O només és la intenció? O és la intenció el que ha anunciat Torrent? Jo tinc, sí? Veus? Jo tinc entès que és la intenció. Per tant, encara no està... Aquest termini de 24 hores, en tot cas, no... Són de termini, no, bueno, és que encara no s'ha acceptat. Per això, no s'ha ni presentat. No s'ha ni presentat, clar. Ja. Jo Marc. Volia iniciar el relat, amb això que deies del Puigdemont, que està descartat i ho pas al costat, és un cas molt diferent del Mas, perquè el Mas era de la pressió des de les pròpies files independentistes. No? Aquí el relat és el següent, aquí hi havia un govern legítim, quan dic legítim vull dir escollit per les urnes, no? Hi ha un senyor que aplica un article, llavors aquest article es pot llegir, diguem-ne, es pot interpretar de dues maneres, no? És a dir, que hi ha qui fa el que ha de fer que no pot fer amb aquest article i no cal ser gaire expert en drets, simplement no ser analfabet funcional. Analfabet funcional és una persona que les paraules soles sap què volen dir, però amb un text, amb un dictat, com es feia abans, no sap treure les conclusions del que diu allò i del que no diu allò. M'explico? És a dir, el senyor Rajoy no podia cessar el govern de Catalunya en base a aquest article, no podia convocar eleccions en base a aquest article, és a dir, la lectura meva personal i política que faig és que això és un clar cop d'estat de matriu franquista. I quan dic de matriu franquista ho especifico, perquè és clar, el franquisme vol dir moltes coses, però bàsicament el seu tronc ideològic és una grande i libre per collons, o per ovaris, ara que anem així. Al marge de les urnes. No? Llavors, només en base a això, el president actual nostre, legítim, és el Puigdemont, i el vicepresident actual nostre és el Junqueras. Un a l'exili i l'altre a la presó. I la meva opinió és que actualment el govern, el que té la majoria dels 70 diputats, haurien de nomenar president i vicepresident aquests. Per què? Perquè en les eleccions il·legítimes, perquè les ha convocat qui no ho podia fer, i il·legals, perquè amb les lleis espanyoles tampoc no ho podia fer, però el 155 com a molt diu que ell podrà ordenar a les autoritats autonòmiques que compleixin no sé què, i si no portar-ho a la justícia. I així, aquest no va ser el camí va ser al revés. Llavors, per això és important. No és una cosa personal de Puigdemont, no. Si es digués Felip González, com a criteri, perquè ens entenguem, jo defensaria que el Felip González hauria de ser el president de la Generalitat encara que estigués a Brussel·les. Per què? No, ja m'has entès. No, ho dic perquè no és aquí cap adoració. O al revés, que fos el Junqueras, doncs és el que li tocaria, perquè ja és així. És una... Si això... va per aquest camí, clar. És impugnable. I què? Però passem de la impugnació. Escolta, tu, aquí és la... Bueno, clar, és que veure... Per ja passar de la ser... impugnació, en no, Junqueras és a la presó. Deixa'm acabar. Doncs clar. Home, no, oh, clar, sí, clar. No, no, però clar. És que les coses s'han de tenir en compte. I per també. Això d'altres ara critiquen que l'altre no vingui, digue, cony, que voleu més de la presó. No, si l'altre fa un paper fonamental. També critiquen el Torrent que no sigui més atrevit, fa, però també fa, diuen no. Que sigui més atrevit. Aquest és un altre tema. Llavors aquí hi era mal símptoma, quan objectivament els fets justificaven més que mai anar junts, és la repetició dels Junts pel Sí, doncs que hi ha uns que no volen anar amb diferents argumentacions. Aquí això, per mi ja va ser un mal símptoma, no? I ara, conforme passen les coses, aquest mal símptoma ho és, perquè, és clar, les forces del pacte independentista van complir totes votant el Torrent de president. És clar que hi havia un compromís de l'altra banda, que no s'ha complert. I que a hores d'ara, per segona vegada, com va passar a les altres, doncs s'allarga el tema. Diu que no... Però, esclar, el problema no és que ho allargui, és que ho fa unilateralment, sense l'acord amb els altres. No? Llavors, aquí hi ha una cosa que és clar, que no acaba de funcionar bé, perquè considero que hi ha un sector de l'independentisme que posa primer l'interès del partit que no pas el del país. Ja no tocava això. Això toca en unes condicions de normalitat. Ara no estem en una condició de normalitat. Perquè tal com diuen d'això del 155, ja ho dic això, és que no han aplicat el 155. Han aplicat ordeno y mando, un article en blanc on han escrit el que han volgut i és el que fan. Per això, aquests que posen davant el partit... Acabo el discurs. I el govern, encara que es construeixi el govern, això del 155 no s'aixeca. Clar. Us recordo que la intervenció econòmica clar. De la Generalitat venia 3 mesos abans clar. De la suposada aplicació del 155. Per tant, això és una lluita aquí, diguem-ne, cos a cos, no? I llavors m'atreviria a dir més coses. És a dir, aquí el braç, diguem-ne, armat entre cometes del poder central, torno a dir, matriu franquisme, perquè torna a ser això, una gran lliva per collons, no?
clar, representa que són els magistrats, no? Estan aplicant coses que no correspon. És a dir, si tu vas a primària, a uns nens, qui és violent? El que pica o el que és picat? Això un nen de primària t'ho respondrà bé. El senyor Llarena això no ho sap. És a dir, veure aquí, llavors, hi ha una prevaricació constant, o si realment s'ho creuen és un altre problema, que llavors ja passa a un tema d'alienació mental, eh? No si és de clar, m'explico, perquè és clar, es munten un castell, que són elements de paranoia, fòbies, catalanofòbies, una cosa, no, de veritat, que és per inhabilitar la majoria de la gent que no, sembla que no sap llegir i escriure, és a dir, la ideologia el cega per una banda, eh? Llavors prevariquen si ho fan expressament, i si s'ho creuen és l'altra branca, eh? És la que tingui. Veure, aquest jo, és el problema. Jo, perdona, llavors, jo no cal que digui que estic totalment d'acord amb l'escenari que planteges, d'on venim, el per què estem com estem, un article que s'ha aplicat a gust dels espanyols que no tenien dret a fer-ho, han pres unes mesures il·legals i tot el que sigui, però la situació és la que és. I, per exemple, abans voldria dir una cosa, sembla que la situació actual la justifiques una mica pel fet de que no vam anar junts a les eleccions i tal i qual. Home, és un símptoma de que uns prioritzen més el seu que no pas l'altre. Però perdona, vés a saber què hagués passat si haguéssim anat junts, a lo millor hores d'ara no tindríem majoria absoluta independentista al Parlament. No se sap això. Per això mateix, com que no se sap... No, però l'anàlisi d'anar junts era perquè les condicions objectives eren pitjors no pas quan es va fer Junts pel Sí. Només et recordo que Junts pel Sí va treure 62 escons i la suma d'Esquerra i Junts per Catalunya són 66. D'acord que la CUP va disminuir, hi ha hagut un traspàs. Per què? No sabem per què. Home, els de la CUP han anat a parar a Esquerra i a Junts per Catalunya. T'ho dic jo, sí, és matemàtic això. Una altra qüestió. A mi el que em sap greu és que es vulgui justificar aquesta manca d'entesa entre Junts per Catalunya i Esquerra Republicana per ensorrar l'independentisme, per dir que l'independentisme està... No, tu no. Però, en general, els partits... No ho he fet ni jo, eh? Els partits unionistes, i des de Madrid, sobretot, intenten aprofitar-se d'aquest fet per dir que l'independentisme està acabat, que l'independentisme està a les últimes, que està dominat, que no té res a fer, i que això s'acaba. I només van faltar el WhatsApp aquell. Exacte. Llavors, la qüestió... El de Comín. Ah, el de Comín. Sí, la qüestió quina és? La qüestió és que... Govern n'hi ha d'haver. Govern n'hi ha d'haver. Tant de bo que s'investís el Puigdemont, perquè estic d'acord amb tu, és el president legítim de Catalunya i és el president que, d'acord amb els resultats electorals del 21D, mereix tornar a ser investit president. Tant de bo que sí. Però si no és el Puigdemont i és un altre, tampoc passa res. Vull dir, la qüestió és que hi hagi un consens entre Junts pel Cat i Esquerra i que aquesta presidència i aquest nou govern sigui consensuat per aquestes dues forces i amb el suport de la CUP. Sí que passa, que és el que volen d'altres. I això és un èxit, seria un èxit de Rajoy. No passa per una raó senzilla, per el que has dit tu, perquè el 155 continuarà vigent, perquè la intervenció de l'Estat espanyol a Catalunya continuarà vigent, i per tant és igual qui governi. És igual perquè les conseqüències, tant si hi ha un govern d'una manera com si hi ha un govern de l'altra, seran les mateixes. Però estan per tant que sigui el que vol la majoria independentista, no? No la que ve imposat. Sí, sí. Aquesta és la discussió, és a dir, que el senyor Rajoy, el firmant a Madrid, no es queda a decidir qui és el president de la Generalitat de Catalunya. Perdona, el que vull dir és que si pel fet que hagi de ser aquesta persona hi ha d'haver una divisió profunda entre Esquerra Republicana i Junts pel Cat, val més que no hi sigui, perquè el que convé és que sigui quin sigui el govern que al final s'aconsegueixi investir, doncs que funcioni i que funcioni el màxim de bé possible. Però com que jo estic convençut que el 155 no es retirarà i per tant continuarà apretant tant com pugui i evitant qualsevol indici ni qualsevol petita mostra que la cosa es vol anar cap a un camí determinat, llavors jo continuo dient, on tenim la força? A la gent. I què hem de fer? Unir a la gent. A mi m'interessa més ara, en aquest moment, unir a la gent que no pas unir els polítics, que també m'interessa, però unir a la gent és el que més m'interessa, i per tant unir Assemblea, unir Òmnium, unir CDRs, unir altres plataformes independentistes que hi hagi un lideratge únic per tirar endavant aquesta reforma republicana que volem tirar endavant des de la societat i des de la base, i aquest per mi és l'objectiu principal que hi ha ara.
I també puc dir una cosa, i sóc relativament optimista perquè me'n dono compte de que s'estan fent molts esforços i s'està fent molta feina en aquest sentit. I estic convençut de que més d'hora que tard aquesta unificació de la massa social independentista hi serà, que això permetrà buscar noves estratègies per combatre l'unionisme i per combatre totes aquestes atzagaiades de Madrid que ens han caigut a sobre. N'estic segur que tard o d'hora nosaltres paguem amb efectiu el que ens està venint a sobre, però l'estat espanyol pagarà amb targeta de crèdit, és a dir, pagarà amb diferit i ho pagarà, i si aconseguim aquesta unió, n'estic segur que ens en sortirem. I aquestes estratègies cap on han d'anar orientades? Doncs han d'anar orientades de cara a estratègies per aconseguir la república, el que deia abans, estratègies des de la base, tendents a aconseguir la república. Felip, que t'has fet un tip d'escriure. Sí, però vaja, en el fons, el Josep té l'avantatge de que no està orgànicament vinculat en aquests moments a cap dels dos pols en discussió. No. I, per tant, ell manifesta... El Marc tampoc, diu, Però... Aquí l'únic vinculat... No, però ara jo m'estava dirigint al que ell havia dit. Llavors, per tant, és lògic que ell continuï pensant que això ja s'arreglarà i que s'acabaran posant d'acord... Com s'ha arreglat sempre. Que és veritat, que al final, extremant els terminis, però al final sempre, això, passant presidents a la papera de la història, però ha passat, no? I el que hem de fer, perdona, el que hem de fer és no inflar el cap a la població de que el fet de que no hi hagi govern és un problema terrible i és un problema insalvable i és un problema que ens portarà a la desaparició de l'independentisme, que és el que es pretén fer. Clar, la desaparició de l'independentisme no es produirà perquè no s'ha produït en 7 anys. Bueno, i també és veritat, Josep. Al contrari, que amb vots cada vegada ha anat augmentant més. No, veus, això tampoc és correcte. També és veritat que ens hem mogut entre el 1.900.000 i el 2.100.000. I que ahí estamos. Mira, tots els números exactes. Sí, no, però que ahí estamos, home, però ahí estamos. Digue'ls. Mira, 2.062.000. Mira, encara te'n donava 48.000 més. Sí, però ha anat pujant. Sí, no ens hem anat mullant. Sí, el tema però, és això, no? Però, no si són 33 o 28. No, home, però, el tema és aquest, va anar. Aquests d'aquí... no em facis parlar sobre... Sí, no, vas votar a l'1 d'octubre perquè no vas voler. No. Tu va evitar algú. No, però ja va votar algú doble per mi. No va passar res. No, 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 no es podia fer això. Sí que es podia fer. No es podia fer. Home, si va haver pobles del Berguedà... No es podia fer. El cens. No es podia fer. Escola, perquè no podien votar el seu col·legi quan anava a votar amb un altre. Era el cens. No diguis el mateix que el Margallo, que tens més nivell que el Margallo. No vull entrar en aquest... Jo estava a les Escudines i a partir d'un moment determinat... Ah, no, l'1 d'octubre... Tu i jo vam estar a les Escudines junts, però el dia 27 de desembre, no el 10 d'octubre. No, el dia 27 com a apoderats. Com a apoderats, efectivament. Però aquell dia a les Escudines, a partir d'un moment determinat que teníem por que vingués la Guàrdia Civil, es va tancar el col·legi i la gent que va venir a continuació els vam dir, aneu a votar a tal lloc, per això aquell lloc va votar més gent. Si van votar més independentistes el 27, vull dir, no passa res, el 27 de... Cada convocatiu de 21 de desembre. A veure, ja no me'n recordo què és el que jo us volia dir. Mira, jo crec que en aquests moments estem pagant, a mi em fa l'efecte, és l'anàlisi que faig jo, perquè segurament vosaltres no us vindrà de gust fer. Estem pagant una mica la mala maror que ha generat a Esquerra, que en aquestes eleccions il·legítimes a les que tots els partits independentistes finalment es van decidir presentar... Quin remei? Bueno, però es van presentar. Resulta que un grup que era el PDeCAT i que estava en expectatives de vot molt per sota d'Esquerra Republicana, de cop i volta, al convertir-se en Junts per Catalunya, Junts per Puigdemont, i amb la promesa de que tranquils, que passi el que passi, jo torno, tranquils, que passi el que passi, jo torno, quan tots sabíem ja, en aquell moment, que tornar significava anar a declarar davant d'un jutge i probablement a la mateixa presó que Oriol Junqueras i Forn. Per tant, malgrat això, Junts per Puigdemont o per Catalunya, pum, de cop i volta, superen Esquerra en vots i en diputats. I ara Esquerra, que efectivament, fruit d'un primer pacte, accedeix a la presidència del Parlament, i que Esquerra reconeix que Puigdemont s'ha d'intentar com sigui que sigui el president, jo diria que en aquests moments Esquerra ha decidit que, més enllà de la legitimitat, que també es busca i es propaga, busquen també la viabilitat. I sap
jo crec que el president del Parlament és conscient que ja no és viable la investidura de Puigdemont, per molt que Junts per Catalunya vulgui canviar la legislació de la llei de la presidència. Home, defecte de forma de la... Jo, hi han coses que, de veritat, si les estiguessin fent els altres, ja sabeu que no m'agrada això dels uns i els altres, però si l'estiguessin fent els altres, ens estaríem posant el crit en el cel. I malgrat tot, doncs, bueno, doncs aquí, com que hi ha la voluntat aquesta del Josep de que la gent no es desmobilitzi, que la gent no vegi això com un entrebanc, no com la fi de l'independentisme, però sí com un entrebanc, doncs mira, anem passant. Però el que és cert és que Esquerra no ha paït bé, no sé, la llista més votada el 27 de desembre, el 21 de desembre, que Junts per Catalunya ja no és el PDeCAT, que el PDeCAT el representava una tal Pascal i un tal Bonveí que fa molt més temps que no se sent a no parlar d'ells que no passa a l'Iceta. I, per tant, escolteu, les coses són com són. Jo, amb el que sí que no estic d'acord, vosaltres sabeu que jo he defensat aquí que les mesures cautelars són fora de mida, que el delicte pel qual s'acusa a tots els encausats de rebel·lió i secessió no ho són, que segurament el més lògic és que estiguem parlant d'un delicte de desobediència, que té causa, que té penes d'inhabilitació, però no de presó, que estic d'acord amb Amnistia Internacional quan diu que les mesures cautelars, com deia, són excessives, tot i que també estic d'acord amb Amnistia Internacional quan diu que aquestes persones no són presos polítics, encara, sinó que són polítics presos i que per ser presos polítics s'ha de veure com són jutjats, i si són jutjats amb prou garanties. Després de dir-vos tot això, us dic, quan dieu que el 155 no s'aixecarà, penso que esteu fent una previsió interessada. Home, per saber si s'aixecarà o no s'aixecarà, hem de tenir un govern. I hem de tenir un govern i hem de posar un govern a sobre de la taula. Un govern que respecti la legalitat. No allò, i si voleu, tornem a parlar sobre superar les legalitats i sobre si la dona que es va asseure davant de l'autobús va superar la legalitat. Sí, però mentrestant hi ha d'haver un govern que es preocupi de les coses que s'ha de preocupar. I si el 155 efectivament està sent tan pes per al funcionament de la Generalitat, ho veurem clarament l'endemà que hi hagi un govern i comenci a dir, doncs mira, això que estava aturat pel 155, el nou govern ja ho ha destapat i ja ho ha millorat. I penso jo que la posició del PSC, que no és la d'Antonio ausent, sinó la posició d'algú que diu, escolteu, mentre l'independentisme no s'armi de més gent, no continuï sent el 46, 47, 48 o 49%, sinó que ja pugui ser el 55, 60 o 65, amb el que probablement internacionalment podria tenir molt més pes aquest tema, anem a mirar de fer un govern. I anem a mirar de fer un govern que sigui el més a prop de la legitimitat, però també el més viable possible en les circumstàncies en les que ens trobem. Em permets només dir-te una cosa? Perdona. El Marc també vol dir. Sí, dius que tu creus que hem d'esperar que hi hagi govern per saber... No, hem d'esperar. El que vull és que demà mateix hi hagi govern. Hem d'esperar que hi hagi govern per saber si es retira el 155 o no es retira el 155. No, dic que aquesta previsió que tu pregunta, fas només la sabrem el dia que hi hagi un govern. Però la meva pregunta és, si no recordo malament, i corregiu-me si m'equivoco, el senyor Puigdemont ha dit per activa i per passiva que ell, si governa, no convocarà mai més un referèndum unilateral i que l'únic que farà serà intentar propiciar la celebració d'un referèndum acordat. Això el Puigdemont encara no m'ha semblat sentir-li, però això ho ha dit el Puigdemont, fins i tot va arribar a estendre-ho a tot Espanya. El Marc no li sona. Fins i tot va dir que si convé fer-ho a tot Espanya. Exacte, però això va ser en campanya. Sí, això no era una tertúlia. No, això ho va dir. Això ho va dir. Llavors la meva pregunta és, si el senyor Puigdemont, que sembla que és el monstre que té en Madrid,
està disposat a seguir els camins constitucionals, perquè suposo que això és constitucional, perquè li continuen tenint aquesta mania i perquè no, continuen prohibint... No, no és una qüestió de mania, que sigui... Josep. Com que és no? Que lamentablement... Per què no el deixen ser president? Perquè no el deixen ser president? Lamentablement, Josep, el doncs problema perquè, està perquè... en que un cop el tema no el té un polític, sinó que el té un jutge del Tribunal Suprem, ja no hi ha política possible. I per molt que ara el Rajoy... cosa que és impossible, eh? Ja sigues, et dic que no. Sigues política, eh? Però si amb una trucada sí, se soluciona si això... No, això, és veritat. Home, no és veritat. Si es va solucionar amb una trucada que el Tribunal Constitucional dictés mesures cautelars per no investir... Cosa Puigdemont, que no podia fer. Com vols que amb una trucada no solucioni, diguem, el senyor pues no, Llanera... El Tribunal Suprem, el senyor home, Llanera, tirarà milles. I tirarà milles perquè està ell és... investit... de la seva pròpia autoritat de magistrat del Tribunal Suprem. És evident que el 155 ha vingut per quedar-se. No és un mindundi en la carrera judicial. Ser jutge del Tribunal Suprem és lo més de lo més en la carrera judicial. I això és un error que ja hem pagat tots. És lo més de lo més què? Lo més de lo més què? Lo més de lo més en la carrera judicial és ser jutge del Tribunal Suprem. A partir d'aquí ja només queda... Però això no vol dir que no sigui un jutge... És un jutge. ...que accepta... I per tant és un... No, no, no. Això no vol dir que accepti la força política que l'empenya a fer coses. Aquí, vull dir, si vosaltres us voleu creure que el jutge està al dictado de que el senyor Rajoy le vaya llamando, us ho creieu. Oh, ja tant, està, cap problema. Tant, esteu de... No, jo, no, no, jo, no, jo que conec una mica no, aquest tipus de procediments, sé que el problema de la política és quan acaba ja en els tribunals. Perquè quan està en els tribunals ja no hi ha qui la controli. No, des no de la política ja no això es pot controlar. Això no ha passat a Espanya. Bueno, ja està. Marc, i... què deies? No, jo deia una part de l'anàlisi que feia el Felip, jo l'havia fet fins i tot abans, parlant amb un membre destacat d'Esquerra, els deia, dic alerta, perquè anàvem a eleccions, era un altre escenari, dic no compteu prou bé amb l'efecte Puigdemont, perquè les enquestes aleshores es donaven 12 o 15, dic pensa que això ho podrà doblar. I més o menys m'anava una mica la cosa una per aquí. Una mica més que doblar. La impressió que sona, amb d'altra gent que conec, jo saps que havia estat al partit aquest que estem comentant, no? Doncs sí, sembla que no hagin digerit encara, efectivament, amb això estic d'acord, el resultat que pensaven quedar primers, perquè aquestes enquestes primeres li donaven 48 amb el... Diguem, no, jo dic que no sigui lògic o no. És a dir, que va ser sostingut durant molt temps, clar, les enquestes donaven com a segon, ni com a primer. No és tant la lectura del 21 de desembre, que per mi els ciutadans independentistes van donar una segona oportunitat als que ens van fallar abans, perquè al meu entendre que van fer abans havien de continuar, que és que la ingenuïtat dels altres que actuaran amb la força i tot això, per mi era una ingenuïtat per mi fins a aquests moments increïble, perquè jo ho tenia claríssim, que els altres anirien en tota la mà del món i que això tindria conseqüències personals amb alguna gent. És a dir, qualsevol procés d'aquests, de canvi, de cost zero, no existeix. És a dir, jo entenc que l'electorat independentista vam donar el 21 una segona oportunitat reformant això, i tal com demostren els números del que va sortir. No? Però esclar, tornem al mateix. Qui ha de decidir directament qui és el president de la Generalitat són els diputats del Parlament de Catalunya, que alhora són els representants del poble que els vota, no algú que el cessa així. És a dir, només per aquest fet s'ha de mantenir això, tot el mateix. Si el Junqueras hagués sigut el president i el Puigdemont el vicepresident, tot estaria defensant el mateix. I per mi, aquí no es mou, perquè passar d'aquesta d'allonses vol dir que el que manen són ells. No? Llavors, què ens hem trobat aquí? Home, doncs que lluitant per la independència i per la república i tenint-la gairebé a prop, doncs hem quedat que hem perdut l'autonomia. Queda algun dubte de que el que manen són ells? És a dir, no. Queda algun dubte? L'autonomia em refereixo en quant a el que és les institucions del govern, totes les històries d'aquestes, no? Això s'ha perdut. No l'electorat, perquè la voluntat popular hi és. El que passa és que aquí no hi ha gens de respecte a la voluntat popular, no? Però aquí, jo diria... I aquí tenen sort, diria, que la gent d'aquí és molt bona gent i molt tranquil·la, com un altre lloc, aquí ben passat o què ha passat, que tens el vicepresident del govern a la presó i l'ha hagut de marxar per cames, i hi hauria un Cristo al carrer, fins i tot a molts llocs d'Europa, que us estic dient, I al canvi aquí, això no hi és, en aquests moments. De moment no hi és, Passa que això, o sigui, el combat, que no vol dir sang i fetge, sinó vol dir el combat per això, doncs com més repressió hi hagi, més creixerà això, I és que els altres ho saben, perquè als altres els esclatarà l'Estat per totes bandes, És a dir, no només pel bilió que no podran pagar mai, sinó per la tira de coses, no? Però fixeu-vos una cosa que... El procés és fonamental el paper que està fent fora,
diguem el Puigdemont, perquè estan institucionalitzats en el procés, i no com a president simbòlic, no, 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 com a president, de fet. Diu, i aquí qui manarà? Quan anomenes un conseller en cap o una consellera en cap, i s'ha acabat el problema, i aquest és el que gestiona això aquí. Però mentrestant, la denúncia a favor de la democràcia, tens el vicepresident a la presó i l'altre a l'exili, i no per caprici. Perquè si no, l'altre no torna... No es pot demanar un president normal, com diuen, en una situació que no és normal. Si l'altre torna, però això costa molt el tanquen a la presó. I a més, el tanquen incomplint, perquè això que deia ell, ja m'ho veia d'una altra manera. Això ja sé que la paraula franquisme la tinc molt al cap, però per mi, guaita, són un seguit de persones en diferents trajos i cadascú juga un paper diferent. I per tant, clar, no, no s'entén, és a dir, o sigui, com pot acusar de rebel·lió si no hi ha violència? És que a veure, això, tornem a estar a llegir i a escriure. Això és, entens, no? Imposar una cosa per ideologia política, o realment si es creu això és que no està bé, no està bé de l'olla, perquè les coses en són, no? Però és que aquí el quid de la qüestió està en dir per què no es pot investir el Puigdemont president. No es pot investir perquè ja el Tribunal Constitucional va dictar unes mesures cautelars dient que es havia de presentar al jutjat. No només això. I no de que havia de... El problema és que... No, perdona, també, perdona. Ara em toca a mi. També, Josep, perquè resulta que els mateixos advocats del Parlament que hem triat nosaltres mateixos diuen que una investidura telemàtica o per delegació no és legal. Però això ho va aprovar Montilla. No és legal ni per la pròpia legislació catalana. Perdona. No, però ho va aprovar Montilla. No, ho diuen els mateixos. Andrea diu que no està prohibit es pot fer. Tira. El que no està prohibit es pot fer. El quid de la qüestió és per què no es pot investir el Puigdemont. I no es pot investir perquè hi ha dictada una mesura cautelar del Tribunal Constitucional que diu que no pot fer-ho a distància i que, si bé, s'ha de presentar al jutge i ha de declarar davant del jutge i el jutge ha de ser el que l'autoritzi a anar. Això, el recurs que va presentar el govern espanyol al Tribunal Constitucional contra la investidura del Puigdemont, això el govern espanyol no ho demanava. Per tant, això és un frau de llei. Això és un frau de llei. El Tribunal Constitucional, i tu que dius que confies en la justícia dels jutges i que confies no, en la... Dic això. Jo no. Dic que els jutges són el que són. Vale. I que un cop els jutges tenen la paella pel mànic, no hi ha manera d'aturar-los. Doncs el Tribunal Constitucional es va excedir amb les seves competències perquè va respondre coses i va dictar coses que no demanava el govern espanyol. Per tant, partim de la base de que la investidura del Puigdemont no es pot fer perquè s'ha fet un frau de llei i perquè la política ha influït sobre la justícia. I a partir d'aquí ja s'invalida absolutament tot. És a dir, que la investidura del Puigdemont hauria de ser perfectament legal, sigui aquí, sigui a distància, perquè a distància es pot fer. Només faltaria que al segle XXI no es poguessin fer coses a distància, només faltaria... I amb qui discutim? Eh? No, és igual. Es pot discutir via càmera, de moltes maneres es pot discutir. Bueno, per tant, la investidura... En tot cas, els advocats del Parlament, que no són els vindundis, són els que han dit que això no era possible. No només el Tribunal Constitucional, que encara no ha fallat sobre això. La investidura és perfectament factible i no ho és per culpa d'això. Llavors, segon tema. Tu, Felip, suposo que et toca fer-ho, tens molt interès en traslladar el problema actual de la manca d'investidura al terreny dels partits. Problemes entre partits, discussions entre partits, que si Esquerra pensava que seria no sé què i és no sé quantos, que si el PDeCAT ha desaparegut... Si no ho dic jo, qui ho dirà? No, que sí. Ja t'ho estic dient, que tu suposo que ho has de dir, no? No, més que res perquè també existeix aquest fet. Sí, sí, però és que a mi això no em preocupa i a la gent no els ha de preocupar això, perquè segurament tens raó, segurament... Esquerra està molesta perquè pensava tenir unes expectatives que no s'han complert, el PDeCAT doncs ha pràcticament desaparegut sota el paraigües de Junts per Catalunya, segurament això és veritat. Però quin problema té això de cara a lo que ens interessa als independentistes, que és continuar amb el procés? No en té absolutament cap, perquè el 155, després de la investidura del president que sigui i després del nomenament del govern que sigui, continuarà vigent a Catalunya i, sobretot, la intervenció econòmica de la Generalitat. I, per tant, com que això continuarà, el govern que surti, tant de bo sigui el Puigdemont, presidint el Puigdemont, estarà lligat de mans i peus i no podrà fer res. I llavors torno amb el d'abans. El desencallament del projecte s'ha de fer per una altra banda i s'ha de fer a partir de la gent. Aquests dies hi ha hagut fotimer d'enquestes en la que posen, fan trontollar la continuïtat de
de Mariano Rajoy al davant del govern espanyol en unes hipotètiques eleccions avançades. Es parla de l'augment, de l'increment de vots i de diputats, de Ciutadans, es parla fins i tot el PSOE baixaria una tercera posició. Tot això s'ha disparat ara una guerra a nivell, sobretot fora de Catalunya. Tot això pot tenir alguna repercussió per Catalunya? És a dir, Això és conseqüència... O sigui, no, al revés. Tot això afectarà el procés català encara més perquè el PP tornarà a fer servir això. Diuen que els va millor contra Catalunya. Hombre, el PP diu que els va millor contra Catalunya. Està clar. Ciutadans, a nivell estatal, també sembla que porti aquesta consciència. Perquè el rival directe no és el PSOE o Podemos, el rival directe és el que va al seu target electoral, i el que va al seu target electoral és Ciudadanos, i Ciudadanos, per diferenciar-se molt més del PP, encara és molt més agressiu. Això obligarà a endurir la postura del Partit Popular en Catalunya. I per tant el PP sumarà, i de pas... amb això, continuarà tapant tots els problemes de corrupció que ara ja toquen fins i tot els polítics en actiu, a la Cifuentes i companyia. Per tant, efectivament, mala peça el taler pels propers anys. Bueno, perdó. Problemes de la justícia en aquests casos, justícia entre cometes, té una actuació comparable molt diferent. No, però la justícia és la que té 1.000 tios incausats del PP. Aviam, quan es parla d'això, si el Rajoy pogués controlar la justícia, com us penseu, què vols dir que no estaria parant això? I no poden parar-ho, perquè els tribunals... Para el que pot parar. No tots els jutges. No tot és possible parar-ho. I és veritat que el Tribunal Constitucional, quan abans he deixat anar que era menys justícia que el Suprem... és que el Tribunal Constitucional realment on té només atribucions és en valorar la constitucionalitat o no de les coses. I aquí hi ha factors polítics, efectivament molt més que no passen al Tribunal de Justícia. Però quan un tema està en el Tribunal de Justícia... Sí, però ara amb la nova llei del Tribunal Constitucional pot obligar... Sí, clar, perquè no ens va bé, no ens va gens bé... Exigir el compliment de les seves sentències. No ens va gens bé que el PP continuï tenint el govern a Madrid, perquè sempre que poden intenta modificar la legislació en el seu benefici. Però, ojo, els tribunals de justícia, si poguessin aturar, tu creus que avui el telediari no seria inviable que el Rajoy hagués trucat aquí i hagués pogut trucar perquè la Cifuentes no sortís retratada? Pues no, la Cifuentes retratada i el Bárcenas una altra vegada i tot això us hauria de fer veure que l'argument, quan us dic jo que hi ha influències polítiques en la justícia, clar, com hi ha influències polítiques en qualsevol àmbit, però que un cop un tribunal agafa un tema, el tribunal es converteix en una mena de bombolla que diu ara vull per este tema, i el que està en prestigi, o sigui, el que està en dubte és el prestigi del propi tribunal. I ara el jutge Llanera, a muerte, hasta que pugui demostrar tot el que pugui demostrar per poder avalar les seves decisions prèvies. I això no ens ajuda. Això no ens ajuda a resoldre el problema. Hi ha qui diu, Felip, que el govern espanyol i l'estat espanyol no li interessa tant el resultat o les sentències que puguin derivar-se d'aquests judicis, que segurament seran relativament ràpids i poder d'aquí un any ja sabrem quines sentències hi ha, perquè temen que no podran ser condemnatòries. De rebel·lió i secessió gairebé segur que no. Vale, per això. I per tant, el que més els interessa no pas les sentències i al final com acabin aquests judicis, sinó el fet de dilatar el procés independentista, d'allargar-lo amb el temps, de mantenir-lo controlat amb el temps, a base d'anar posant pegues i pegues i pegues de tipus judicial. Això que per ells és un avantatge, et dic jo, que no depèn d'ells, depèn del tribunal i depèn del Llanera dels pebrots. No, però posar recursos sí que depèn d'ells. Bueno, clar, però és que ells continuaran defensant... I, per exemple, per posar denúncies d'enaltiment de l'odi i coses d'aquestes també depèn d'ells. Sí, clar. Llavors tot això és una manera d'anar alentint totes les coses perquè mentrestant el procés es vagi desintegrant. Que el procés no es desintegrarà, que aquí és quan demostren la seva nula intel·ligència, que això no es resol així, que no es resol així, que es resol agafant la llista de les 47 coses intentant tornar a seduir Catalunya. Ja sé que és molt difícil, però intentant tornar a seduir Catalunya. Un problema és tal com ho han muntat ells. Com no ho faran, serà de l'altra manera. És que els podem acusar de lo més fort que hi ha,
Després de que han fet l'acusació, es construeix un relat fictici, a nivell paranoic, no? I després, quan fan això, llavors s'inventen i es busquen les proves. I tant és així que les diligències que les ha de portar un jutge quan pren declaració amb algú, no les fan ells, sinó que les fa la policia judicial, està fent les declaracions de tot això. Quan ells el que han de fer és actuar seguint les ordres del jutge per fer una recerca, una investigació, no una entrevista i una diligència personal, no? O sigui, és una perversió total, total del dret. O sigui, aquests dies ho explicava això al senyor Cuevillas, si l'ha sentit alguna vegada. Penso que és molt interessant totes les conclusions, clar, de la gent que més o menys havia fet alguna cosa de dret, refresca la memòria de com funcionen. Hi ha coses elementals que fa aigües. Però que posem com a exemple, per exemple, les declaracions que van fer ahir o abans d'ahir 20 persones de Girona que van assistir a l'1 d'octubre i que havien posat denúncies contra l'actuació de la policia i que van sortir pensant-se que en comptes de ser les víctimes de tot aquell procés havien sigut els culpables. Sí. Analitzem què va passar. Primera, sembla ser que va intervenir un fiscal, jo no sóc jurista i no ho sé, però tots els juristes diuen que el fiscal no hi podia ser. Normalment no intervenim. No hi podia ser. Per tant, primera, ingerència en assumptes que no toquen. Segona, les preguntes del fiscal eren acusatòries contra les víctimes, perquè la pregunta més sovintejada era: vostè què hi feia aquell dia allà sabent que aquell referèndum estava prohibit? Escolti, jo era allà a defensar els meus drets democràtics, que un dels quals és votar. Jo vaig anar allà en defensa dels meus drets democràtics. Però tu creus que plantejar les preguntes d'aquesta manera és normal quan el que està és prenent declaració d'unes víctimes, d'uns atacs i d'unes garrotades que van repartir la Guàrdia Civil aquell dia? És que això no és normal. I si això no demostra la ingerència de la política en la justícia... No, això mi, el que demostra és que hi ha molts jutges que són fatxes. Però, a mi que m'ho expliquin. És l'estructura del règim que s'ha reduït. És que ara no ho recordo. Abans has parlat com si en tinguessis de dret. Tu, alguna cosa havia fet, ets, sí. Però no ets advocat. No, només era per posar-vos un... Ho havia fet de sindicalista durant molts anys. N'aprens molt. Exactament. Només per posar un exemple. Aquest exemple crec que ja l'he posat altres vegades. Els jutges són els jutges. I quan un advocat... tu vas a un advocat amb un cas i li dius: ostres, mira, senyor abogado, porto aquest cas, podem anar a tribunals? Diu: home, pues sí, hay causa, no hay causa, la frase és hay causa o no hay causa. I bueno, es decideix a posar la querella, l'actuació judicial que sigui, i presenten el jutjat. I a vegades els advocats trien: ostres, no, hoy quien está de guardia, este, hoy, pues hoy no vamos a presentar la querella, vamos a esperar a pasado mañana, porque el jutge que hi ha és més favorable a la meva causa. Pues es esto, no hay más. El jutge de Girona deu estar, jo què sé, deu ser fill d'un franquista, per avalar tesis del Marc, perquè encara hi ha molts... Us vaig recordar com el que... Mira, l'altre dia em va fer gràcia. La Maria Àngels Feliu, que havia sigut jutge aquí a Manresa, i que ara s'ha fet un col·lectiu de jutges pro... Bueno, jutges progressistes, però que no eren jutges per la democràcia. Exacte, un altre grau de progressisme. Sí. Però va explicar que la importància per reformar el poder judicial, el sistema judicial... Maria Josep. La Maria Josep, què he dit? Maria Àngels és la... Sí. Hòstia, Maria Àngels Feliu és la farmacèutica. Maria Josep Feliu. Ella va ser jutge a Manresa en los tiempos en que los dos grandes jutges de Manresa eren ella i el Taboas. Un jutge que després el Tribunal Contenciós Administratiu on està ha fallat en contra de Manresa i en contra dels interessos de Manresa en diverses ocasions. Este és un parèntesis. La Maria Josep Feliu va explicar un argument que jo havia explicat aquí, que per ser jutge es necessita entre 8 i 9 anys d'estudis, 365 dies l'any, 8 hores diàries. I que mentre això no ho canviem, els jutges només ho poden ser depèn de qui. Depèn de qui que tingui recursos i depèn de qui que tingui alcurnia judicial. I us ho vaig explicar perquè jo coneixia, bueno, conec no, és un cosí germà meu que ha estudiat per fer això. Per què? Perquè el seu pare, que és un botiguer, però ha decidit que destinava tots els diners de la seva vida que el seu fill fos jutge. I ho és jutge a Benalmàden, a Màlaga. I aquest xaval, que és el meu cosí, i no per ser el meu cosí, és d'Esquerres, que quedi clar,
ja no és el mateix que segurament el jutge que deu haver pillat aquesta gent de Girona. Jo el no, cas crec, que us no crec explica... que el problema vingui per aquí. No sí, crec jo que ja crec que sí, jo no, crec que sí. Jo més aviat crec que... Els jutges, tot i que imparteixen que justícia... Que hi ha una campanya política... No, aquesta també hi és. A la justícia. Aquesta a la també justícia, hi és. Aquesta també hi és. Perquè es condemni, es criminalitzi que, tot el que no s'està... Que no els fa falta la campanya, que encara hi ha molt, en el sistema judicial, encara hi ha molt franquisme, sí, i que amb això ens falta temps. Ens falta que el meu cosí arribi algun dia d'aquí 30 anys a poder ser tribunal, magistrat del Tribunal Suprem. No, és que si no hi hagués franquisme dintre de la justícia, segurament aquesta campanya política per anar contra el procés ja no s'acceptaria des de la judicatura. I si s'accepta és perquè hi ha molt franquisme. Si s'accepta també és perquè hi ha franquisme i algo hi ha de causa. No, no, algo hi ha de causa, perquè la pregunta l'has fet a tu, no l'has redactada jo. No l'he relatada jo. Però quan un jutge diu, i vostè què feia? Si sabia que el referèndum era il·legal, conté una afirmació, que és que el referèndum era il·legal. I per tant, els Mossos d'Esquadra de Trapero ara es defensen dient... Perdonin, que nosaltres vam tancar més col·legis que la Guàrdia Civil. Com? Per què? Perquè era il·legal. I si era il·legal, els Mossos de Trapero també eren uns traïdors o no? Llavors, aquest és un tema... Sí, però el que no es pot fer és dir-li a un ciutadà de peu... Sí, efectivament. Vale. Estic d'acord. Perquè estava allà votant. Però perquè que no és fruit d'una campanya estratègica... Que el cita unes eleccions que o un referèndum... Això no ho decideix Rajoy. Això ho decideix pròpiament dit el seu propi jutge, el que no conec, i que a lo mejor resulta que és d'izquierdas, però el que molt probablement et puc assegurar que deu ser encara de... Bueno, si és del PSC ja te n'entraràs aviat. No, hay pocos jueces del PSC. Tornant al principi... Ni el meu cosí germà, que tima més cap al PP que cap al PSC. Tornant al principi, no sabem què passarà amb Puigdemont, però en qualsevol cas aquests dies també ha tornat a sortir va i bé el nom d'Elsa Artadi. Considereu que està preparada per ser presidenta no en una situació... No tinc ni idea, no la conec gens. Jo tampoc. L'única cosa que sé d'ella és que va ser la pobra que li va tocar torejar... Hòstia, ara sap greu perquè semblarà ben bé que jo utilitzo l'anècdota, però és veritat, és l'únic que recordo d'ella, que és la que manava a les loteries, loteria, sí. A les loteries de la Generalitat. Va ser la creadora de la grossa, el dia no? Que el primer sorteig de la grossa, ni el primero, ni el segundo, ni el tercero, ni el quarto, ni el quinto, i va ser considerat... No, però va ser considerat un error de calaix no haver resolt que els premis s'havien de donar tots, perquè si no el propi sorteig el quedava entredit. S'ha corregit i sí, la clar, però és l'única cosa en la que jo recordava sí. La cara d'aquesta noia a la televisió justificant que això. Bueno, segur que està preparada. Sembla ser que no deu ser una mindundi. Està preparada perquè té, no una formació, una té una formació amb dues carreres, no, ara no em feu dir quines. Ho vaig llegir l'altre dia, no me'n recordo. Per tant, una formació acadèmica la té. Però no entrem a valorar si està preparada o no està preparada. No, no, jo només... No seria més lògic que les persones, quan anem a les eleccions, es posen uns líders. Ja sé que això dels lideratges últimament està en entredit, però tothom que va votar Junts per Catalunya votava Puigdemont, no votava Elsa Artadi. I jo crec que quan ja votaven Puigdemont, ells es pensaven que seria possible la investidura, i jo estic convençut, perdoneu, però aquesta és la meva intenció, la meva opinió, que jo crec que Puigdemont ja sabia que no podria tornar, que la investidura telemàtica no seria possible i que governar des de Brussel·les no seria possible, com ara crec que ja ha entès Esquerra Republicana. I aquest tema de que quan tu votes a Artur Mas, i finalment no és Artur Mas, sinó Carles Puigdemont, que en aquella època era una mica més conegut que Elsa Artadi, però una mica més, tampoc, perquè era alcalde de Girona i prou, dius... Bueno, jo crec que no és massa bo. O sigui, en el cas del PSC, pues, quan hem votat Raimon Obiols, hem votat Raimon Obiols, quan hem votat José Montilla, hem votat José Montilla, quan hem votat Pasqual Maragall, hem votat Pasqual Maragall, i mai no, després d'això, hem canviat de... i posem un altre. Què voleu que us digui? A mi no m'agrada. Però... Jo crec que sí que s'investirà a Puigdemont. Que s'investirà? Sí. Jo estic convençut. I que si no és així, és possible que es vagi, diguem-ne, a eleccions. O a Puigdemont o a eleccions, segurament. Bueno, això és el que jo pensava perquè, fa 15 perquè, dies. Perquè si no, no hi ha majoria al Parlament però perquè sigui també, possible. També t'haig de dir que he dit en públic ja i que ho reitero, que jo crec que ha arribat el moment de que Puigdemont reconegui que la situació és la que és i que una cosa és la legitimitat i una altra cosa la viabilitat i que no vol dir que s'hagi de jubilar i que mai més faci res més, però que estaria bé que igual que va fer Artur Mas en el seu moment,
ell fes un pas al costat i donés carta blanca a l'elaboració, a la confecció i a la... Això seria a donar la raó a uns, clar, que segurament no que no això, té ganes no de donar-los. I si hi ha eleccions anticipades, et dic més. Bueno, tal com està, el si context han... de repressió actual, el vot independentista creix, sí, i sortiria favorits, evidentment, el Junts per Catalunya i la CUP. I aquí quedaria, tal com estan les coses ara, tocar d'esquerra en aquests moments. Que són els primers que no els hi convé en aquests moments eleccions per la línia estratègica que estan portant. Home, la veritat és que el dia de Marres, el dia que el Torrent acaba per no desencallar la investidura de Puigdemont, el Twitter hi va contento, gent de Junts per... entre gent del PDeCAT, bàsicament, i gent d'Esquerra, de veritat, era un espectacle veure les coses que es van arribar a dir, aquest és un problema que té l'independentisme, també, que aquí, a la que algú fa un pas de cara a la viabilitat i tal, igual, ostres, hi ha una allau de pressió i tothom és considerat traïdor. En el seu mateix dia, Puigdemont va ser considerat traïdor les 3 hores que va estar pendent de potser ell convocar les eleccions, que llavors, sí, haguessin sigut legítimes en l'argument del... I jo crec que això, tu que dius, sí, no, que l'independentisme, la gent del carrer, que no es desanimi, que no es desanimi, al final algun dia, potser sí que tanta trifulca entre uns i altres acabarà malament, també. No, però la gent del carrer no es desanimarà, pots estar segur. Tu creus que el mateix que vaig veure jo no passa també al carrer? És a dir, una cosa té clara... Una cosa té clara en aquest moment la gent del carrer. Es deien coses molt gruixudes. O canvia de vot o canvia de partit, però no se queda a casa. Això és el que vull dir. Exacte. La gent del carrer té molt clar una cosa. Els 2 milions de persones no els hem menystingut mai, sempre he dit que no ens movem en un creixement substancial i la gent del carrer té molt clar una cosa, que no té... Que la lluita de partits és una cosa, sí, i clar, que el procés independentista és una altra. Clar. Això ho té claríssim. I que el procés independentista, sigui com sigui, malgrat aquesta lluita entre partits, ha de tirar endavant i tirarà endavant. I discrepo amb tu una cosa. Quan dius que la gent va votar Puigdemont, jo ho matitzaria una mica. La gent va votar la restitució de les institucions catalanes. La gent va votar, i com a responsable o com a representant màxim d'aquestes institucions, va votar Puigdemont. Demana-li a la gent d'Esquerra. I veuràs què et diuen. La gent va votar la restitució. O és el que et diuen com a mínim en la intimitat. I et diuen això, que tenim el que tenim perquè Puigdemont es va convertir... O sigui, perquè PDeCAT es va convertir al Puigdemont de cop i volta, i que això va generar un sentiment, òbviament, molt favorable a Puigdemont i no tan favorable a un altre líder que també estava als cartells i que estava empresonat. És que jo penso que el PDeCAT va pujar el cavall Puigdemont per salvar el partit. Jo penso que el PDeCAT, com que les enquestes li donaven uns resultats desastrosos, l'única sortida endavant que va veure positiva va ser agafar-se el Puigdemont com a líder d'una formació en la que hi havia el PDeCAT, però que... A Manresa, 14.888 vots, Junts per Puigdemont. Junts per Puigdemont, I Esquerra Republicana a 3.500 vots d'això. Quan aquí a Manresa, Esquerra ja feia molts anys, molts mesos, que es pensava que estava per damunt, i molt per damunt. 3.500 vots menys que els 14.888 que Junts per Catalunya, ja t'ho dic bé ara. Perquè el Puigdemont representava el retorn de la legislatura. Tu saps si molta gent d'Esquerra va votar la llista del Puigdemont? Estic convençut que sí. Precisament pel que deia. Estic convençut que sí. Per voler l'objectiu de restituir les... Sí, però... I perquè en el moment de la veritat, en la campanya, en cap moment es va deixar clar el que se sabia ja de pròpia situació, per la por de que si algú des de l'àmbit independentisme deia això, al cap de 5 minuts era considerat el traïdor primer de la causa. La campanya també va ser atípica. I ara vas molt enrere. No! Jo penso que en plena campanya acabem. Esquerra i PDeCAT i Junts per Catalunya pensaven que s'investiria Puigdemont si guanyava. Jo crec que no. Jo n'estic convençut. Senyors, queden dies encara per saber-ho. No sabem quants. I la CUP també. I la CUP també. No sabem quants, però a veure si aviat es pot resoldre la qüestió. En qualsevol cas, en continuarem parlant dijous, demà passat, amb Josep Huguet, d'Esquerra Republicana, Anna Llobet, de Demòcrates, Carles Jiménez, del Partit Popular, Alain Jordà, del PSC, i Laura Massana, d'Iniciativa per Catalunya Verds. Fins dijous. Adéu-siau.